Això és Campixa, un podcast de cultura popular creat per Can Galta i la Lira, dos equipaments situats a Sant Andreu de Palomar, dedicats a la creació, difusió i conservació de la cultura popular. Això és Campixa. Bon dia, tenim aquí el programa general demà del cicle festiu de Sant Antoni 2023. Endavant les atxes! I avui, primer de tot, començarem parlant sobre el primer sant de tots, que seria Sant Antoni mateix. I explicarem una miqueta el que ve a ser la història d'aquest i les festivitats que es fan al seu voltant. Per començar, la seva història seria que és un jove catòlic, el qual va estar 30 dies, o 40, al desert. I en aquests 40 dies, de cop i volta, se li va aparèixer al Satanàs. I li va fer 7 ofrenes, entre cometes, però eren 7 ofrenes les quals serien pecats. Els pecats capitals. Els 7 capats... Capat, 7 capats capitals. On estan capats, potser. Pecats capitals. Però ell, com bon catòlic i bon germà, i bon sant, òbviament, em va dir que no a tots d'ells. I també, com bon sant i tot això, es va trobar un dia d'aquests un porquet ferit. I aquest mateix el va curar, beneint-lo amb els seus poders celestials. I per això, a molts cops, quan veus a Sant Antoni, tant en pintures, tant en escultures, o als certs gegants també, el pots veure que sempre porta un porquet a les seves mans o als peus. Doncs és un animal que representa molt. També se'n diu que a vegades el porquet representava un dels dimonis al qual va poder derrotar ell en aquests 7 pecats capitals que li van oferir. Els pecats capitals també s'ha de dir que no eren res de l'altre món, no era una mansió o no eren milions d'euros, eren només aigua perquè estaven al desert o menjar també per la mateixa raó. Però en totes aquestes ocasions va dir que no i per això és un sant tan important. I també podem dir que aquest sant és un dels sants barbuts, de Setmana dels Barbuts, que es fa en aquestes dates. I quins serien els sants, Pol? Tenim sants com Sant Pau, bé Sant Antoni, Sant Fructuós i Sant Maur. I Sant Vicenç? Sant Vicenç. Eso. Sí, Sant Vicenç. I Sant Tots Maur. aquests eren barbuts, de veritat. Suposo, Sí. no sé, jo no hi era. Pel que es veu a les pintures... Si m'ho preguntes així... Fots una màquina del temps i... Bueno, anem a veure si eren barbuts, només amb la màquina del temps. Home, també depèn de quan, eh? Si el veus amb 14 anys, el pobre senyor... Sí, bueno, no t'esperis que sigui gaire llavors, barbut, no, tampoc. llavors no tenia barba. Bé, doncs, tots aquests sants de la Setmana dels Barbuts, bueno, potser no tots, però bona part d'ells tenen festes majors respectives, com pot ser Sant Vicenç a Mollet, per exemple, a Mollet del Vallès. Sant Vicenç de Castellet, també. I també tenim Sant Pau a Sant Pere de Ribes, el 25 de gener, que es fa l'anada d'ofici per les Masies, si no m'equivoco, i també es fa la vigília el dia abans, i el correfoc, que és un dels més importants a Catalunya, el cap de setmana abans. Aquest any cauen en 21. També tenim el Sant Antoni, que és el tema principal d'aquest podcast, que ha tingut potser aquest passat cap de setmana, el cap de setmana del 14 i el 15, i el proper, a la data d'avui, que estem gravant això, que és el cap de setmana del 21, que és on es fan els 3 tombs a Barcelona. Què passa el 21? Posem agendes. 21. Passen moltes coses el 21. A Barcelona, per començar, es fan els 3 tombs a Sant Antoni, en el qual participen els gegants de Sant Antoni i tots els elements de carruatges amb animals. A més, al matí també celebrem l'any nou xinès. Si no L'any m'equivoco. del Conill, que tindrà la festa per la zona d'Arc de Triomf, i també una mica més enllà, a l'hora, tindrem la porcada del Clot, al matí, amb una cercavila de cultura popular, que al vespre s'allargarà amb les tapes, amb concerts, i també hi haurà el correfoc de la porcada, ja típic, amb el port del Clot, pels carrers del Clot. I I també hi haurà un colla correfoc convidada? a Sant Antoni, el mateix dia 21 per la nit. Aquest correfoc infantil tindrem colles de Sant Joan d'Espí i amb una bèstia bastant nova de l'any passat, i també colles d'Illes Balears, que també són una d'aquestes zones on se celebra més aquesta festa, amb dimonis que no són com els que coneixem aquí, ja que aquí tenim uns diables que llancen foc i així, i allà també, però tenen uns dimonis d'una manera més tradicional, que juguen amb la gent, empaiten, i que vesteixen diferent segons el lloc on són, i no llencen foc. Són més teatralitzats, podríem Sí. Aquests llocs de ses illes parlem com, per exemple, Sa Pobla o Manacor.
Sa Pobla, per exemple, el proper cap de setmana, el del 28, tindrem una festa a Gràcia relacionada amb aquesta festa també a Sa Pobla, com una mena de germanament, que són els fogarons, on aquest any podrem gaudir del convit dels gegants de Sa Pobla i també dels diables del Bopàs, que ja és tradicional que vinguin cada any a la nit, quan es fa una cercavila de cultura popular amb un correfoc, i s'acaben amb concerts i amb fogarons pels voltants del centre de Gràcia. Bé, molt interessant tot això, però ara anem a parlar una mica de què ha passat al nostre poble el cap de setmana passat, és a dir, el cap de setmana 14 i 15 de gener. Què va passar dissabte al vespre? Vam començar amb el dissabte al vespre amb els famosos i molt coneguts ja 3 toms infernals de Satànica de Sant Andreu. S'ha de dir que aquest any fèieu 31 anys de 3 toms, i enguany teníem l'oportunitat d'estrenar les músiques pròpies que han estat treballades per membres i exmembres de l'entitat, i bé, ha sigut un èxit potser, ja que vam poder tornar a plegar moltes persones a plaça Can Fabra. Des de fa anys ja que els 3 toms o no s'havien fet, o s'havien fet sempre d'una manera virtual, o l'any passat fora de dates i d'una manera més reduïda, però aquest any vam poder tornar al format d'alguna manera, per dir-ho, habitual, on això va vindre bastanta gent, i també vam tindre convidats que també han vingut altres anys, com els Diables de les Corts, la Víbria i el Fènix de la Colla del Drac del Poble Nou, el Porc del Clot, aquest protagonista de la porcada, i el Drac de Gràcia, si no me'n deixo cap. Hi ha una anècdota aquí que parla que Sant Antoni, als 3 toms infernals, és a dir, el personatge que fa de Sant Antoni porta un porquet de peluix a la mà, no? I aquest porquet ens hem estat documentant, i és solament perquè va ser un dels dimonis derrotats de Sant Antoni. De Sant Antoni. Però també se'n diu que és un dimoni o un d'aquests, un porc que es va trobar i va curar, senzillament, amb els seus poders. Llavors hi ha 2 històries i cadascú creu la que vol. És el famós porquet que porta Sant Antoni. Escull la teva aventura. I també he dit... Sant Antoni Edition. També he dit a vegades Sant Antoni del porquet per això mateix. Bé, aquest porquet també tenim una referència d'aquest últim cap de setmana, que justament quan s'estaven fent els 3 toms a Sant Andreu, els infernals, es va estrenar una figura en honor a aquest porquet de Sant Antoni, que es diu així, el porquet de Sant Antoni, de Vilanova i la Geltrú, que representa aquest porquet, però com una representació d'un porquet que el defèn dels atacs que pot rebre. I això és una bèstia d'Arnau Espuga, i que té una posició atacant, com tenen altres porcs que podem trobar per Catalunya. I després, el dia següent, el diumenge 15, vam poder veure la també molt famosa, el molt famós 3 toms de Sant Andreu, amb nom de Sant Antoni, on vam passar primer pel carrer Segre, davant de la parròquia de Sant Andreu de Palomar, amb aquest repic de campanes que em porten ja 10 anys fent, de fet, han fet un petit aniversari, els campaners, i van fer els 3 toms clàssics, passant després per carrer Gran i arribant fins a Fora i Puig, la Rambla. Bé, clàssics, no tan clàssics, aquest any han canviat el recorregut. Jo, per exemple, que era fan d'anar al carrer Gran sempre amb cantonada de Malats, van canviar abans, crec. Crec que ja estava canviat el recorregut. On van anar? Si no se m'avisa Què? amb On van un anar? dia d'antelació El què? previ... Sí, però per on van anar? Van per baix. Ah, Carrer sí? Segre amunt i a baix, sí. Però això ja fa anys, Pues no. Sí, t'ho prometo. Perdó per l'error, però no. Sí. Jo no recordo. Jo És sí. que jo no ho veig del dia. No, jo recordo sempre de a Fora i petit Puig. que passàvem pel carrer Gran, però ja l'últim any ja no ho feia. Arrel de les obres del carrer Gran, posem per cas 2021, si no ens equivoquem, Per exemple. Abans. doncs es va canviar el recorregut i doncs per això ja no passa per carrer Gran. També en part perquè els pobres cavalls arrossegant les carrosses relliscaven i els havien de posar unes ferradures especials perquè el carrer Gran portava una mena de cosa rara. Sí, tenia té un terra molt llis actualment. Això passa quan han de passar cavalls pel carrer Gran. Però bueno, però bé... Un dia a l'any. Cada dia, saps? Sí, a Sant Andreu, aquí al poble, passen cavalls. Clar, com és un poble, tothom. Diuen que amb la festa dels 3 toms es vol celebrar l'esforç, l'arrelament a la terra i l'afecte que tenim als nostres animals, no? Qui no té afecte als seus animals de companyia, i per això Sant Andreu, i suposo que a altres bandes també passa,
el parroquial, com se li diu, aquesta figura de l'església... El parroquià de l'església de Sant Andreu de Palomar, Sí, podries dir-ne. El capellà de l'església de Sant Andreu de Palomar beneeix els animals de companyia i és per això que les persones que hi tenen animals a casa, tortugues, conills, una rata, un gat, un gos, un peix, Pot senglar. pot De fet, portar-lo a davant. a el beneir-lo. Sant Antoni és el patró dels animals de peu rodó, però sembla que ara per extensió és animal de tots els animals domèstics. I em sembla perfectament. De manera que pots portar un peix a beneir i allà té l'aigua Qui per tot no? l'any. Porta el teu peix de casa a beneir a davant de l'església de Sant Andreu. Agafa la tonyina que tens a la nevera i el porta, saps? Escarbats, també. Bueno, doncs Tens la salamandra, porta-la. Vinga, va. amb això acabem el nostre cap de setmana a Sant Andreu i doncs això, si heu apuntat agendes i heu apuntat el munt d'actes que encara queden per fer a Barcelona sobre Sant Antoni, doncs allà us veiem. Recordem que el dia de Sant Antoni va ser el 17 de gener, això és important. Doncs ara que ja hem parlat dels 3 toms infernals, donem pas a en Ferran i a l'Oriol de la Trapa, de l'Associació de la Trapa del Congrés de Teatre, que són actors dels 3 toms infernals i són en Ferran és el Satanàs i l'Oriol és el Sant Antoni. Així que endavant. Hola, jo sóc l'Oriol Riera i aquí tinc el... Ferran Fleta. Sí, de l'Agrupació Congrés. I ens havien demanat de fer, un missatge de veu, un podcast, una nota, no sé com es diu això, per explicar una mica com funciona el dels 3 toms, no? Sí, però hem pensat que millor farà una bona idea que us ho expliquin els propis protagonistes, no? En Satanàs i... El Sant Antoni. Sant Antoni. Sí. I crec que els tenim per aquí, oi? Toni? Hola, què tal? Ai, mira, el Satanàs un altre cop. Ja t'han deixat sortir de l'infern tant d'hora? Sí, bé, he hagut de remoure uns quants papers, però ha costat... Escolta, Toni, estava pensant d'això dels 3 toms. Vols dir que cal que ens tornem a esperar un altre any? Total, escolta, el mercat encara està acabat d'obrir i la meva proposta segueix en peu, ja ho saps, el que vulguis. Mira, a mi treballar mai m'ha costat. Si aquesta feina que m'ofereixes està... No, sisplau, no comencem amb convenis ni amb collonades, va, de veritat, acabem-ho. Mira, a mi és que ja se m'acaben les idees, jo no sé què fer per tentar-te. Home, a veure, és que hauries d'innovar una mica. Cada any és la mateixa història, les 3 mateixes temptacions. Home, ja ho sé, però cada any ho fem diferent. Escolta, a més, hi ha foc, venen colles de diables convidades, venen bèsties de foc, ve de tot. I a més, un any t'ho vaig ambientar a l'Eurovegas. Un altre any t'ho vaig ambientar en el metro. Un altre any va ser musical. Ai, sí, va ser musical, és cert, que vam haver d'aprendre a cantar i tot. I aquest any què? Aquest any hem fet amb música pròpia nova, una música xulíssima. Escolta, jo, de veritat, jo ja no sé què més fer, però un altre any no, sisplau, un altre any no. Home, però, a veure, jo només et dic que has d'innovar una mica, perquè si al final sempre arriba Sant Miquel i també cap a l'infern, és que repeteix la història. Oh, ja ho sé, que et penses que a mi no em cansa la mateixa cantarella, que ens tornarem a trobar en aquest mateix dia, en aquesta mateixa hora, en aquesta mateixa plaça, i ja n'estic fins al capdamunt, home, ja n'estic fins al capdamunt, tu, va, no fotem, home, va, vinga, va, Toni, va, vine amb mi, va, vinga, va. Mira, jo només et dic, per donar-te una mica de peixet, que el sexe sempre m'acaba traient una miqueta, sí, ja ho veig, això. No, jo sóc un personatge ben íntegre i mai caurem en aquestes coses. Íntegre, ja et fotré jo tu integritat. Mira, va, Toni, va, vinga, de veritat, sí o no? Que no, Satanàs, que no. Hauràs d'intentar un altre cop l'any que ve. I a veure si aquest any innoves més i... Sí, ja ho sé, innovar, sí, com cada any innovem. No cal que m'ho diguis, que ja sé el que he de fer. Vinga, me'n vaig, però escolta, tornaré, Tornaré! No en tinc cap dubte. També recordar que la setmana dels barbuts, en la que actualment estem, se'n diu que és la setmana més freda de totes. I això és certíssim. Sí. La setmana dels barbuts va començar dimecres 18 i acaba dimecres 25. Aproximadament. Se li diu setmana perquè és una setmana. Perquè aproximadament, per molt que hi ha un parell de sants, com Sant Vicenç, i un altre que no me'n recordo sincerament, que eren el 27, més o menys. I de fet, se li diu també, és bastant curiós, que la setmana que fa més fred és quan hi ha sants amb barba, que se'n diu que en tenen barba perquè, clar, com feia tan fred, se la van deixar créixer per tenir calor. Doncs molt bé, aquesta... La idea és bona, s'ha de dir. Sí, la idea no és gens dolenta.
Doncs ara donem la benvinguda a l'Helena, la qual ens parlarà de les menges a la Setmana dels Barbuts. Endavant. Hola, bona tarda. Soc l'Helena i us vaig a parlar de la Setmana dels Barbuts i la seva gastronomia. La Setmana dels Barbuts és una setmana de tradició catalana entre els dies 15 i 16 i 17 de gener, tot i que normalment s'allarga una miqueta per abans o per després. L'últim sant que trobem és el 22, que és Sant Vicenç, i hi ha altres sants com Sant Pau Ermità, Sant Hilari, Sant Fructós i Sant Antoni, que seria el més conegut de tots. Aquests sants tenen en comú que tenien grans barbes espesses i es diu que no s'afaitaven per no tocar amb l'aigua i que l'aigua estava molt freda i llavors no s'afaitaven. Aquesta setmana ens deixa refranys com, per exemple, la setmana dels barbuts, setmana dels ternuts, quan venen els 3 barbuts venen els freds cascarruts, vol dir que fa moltíssim fred. De fet, es considera la setmana més freda de l'any. Com a tal, necessitem una gastronomia que ens aporti molta energia i plats molt contundents i calents. Doncs les sopes, els brous calents, per exemple les sopes de miso. Al País Valencià, per exemple, estaríem parlant d'unes receptes que es diuen calders, que són d'arròs caldós amb porc. També tradicionalment es menja molt el porc, per això el Sant Antoni es diu el del porquet. A Mallorca, per exemple, farien els foguerons, que és una espècie de botifarra del perol, i una miqueta més aquí a Catalunya hi ha una part que farien els brunyols, que són els típics bunyols, però es diuen brunyols de l'Empordà, i també els borregos de Sant Antoni i les ferradures o tortell de Sant Antoni. El tortell porta la particularitat que té, o el tortell o la ferradura porta la particularitat, com el tortell de Reis, que porta una figura de Reis a dintre, doncs el tortell de Sant Antoni o la ferradura porta un animaló de ceràmica. Llavors té forma de ferradura, també és més o menys de la mateixa massa que podia ser el tortell de Reis, pot portar massapà, i tenim també els borregos de Sant Antoni, que és una massa feta també tipus pa, amb doble fermentació, i a vegades porten inclús algun fruit sec. Són com unes llesques de pa que es fornegen i la seva particularitat és que queden dures, i llavors es menja així. També ens aporta bastanta energia. Els borregos de Sant Antoni porten tradicionalment també matafaluga i anís, junt amb altres ingredients, com us he comentat, amb la farina de força, el llevat, etc., que és com una mena de pa, i aquests també es mengen tradicionalment per aquestes dates. Doncs res, no passeu gaire fred i gaudiu molt de la gastronomia d'aquests dies, que com tota la de tot l'any és molt bona i aquesta especialment. Vinga, moltíssimes gràcies i fins la propera. Hola a totes! Des de Can Fontanet us fem una mica 5 cèntims del que són els 3 toms, de la història aquí a Sant Andreu i de com està funcionant avui en dia. Bé, com sabeu, la festa de Sant Antoni Abat, els 3 toms, és una festa antiquíssima. Se sap que a l'edat mitjana ja es feia alguna cosa similar a aquesta festa. Es donaven voltes al voltant d'un espai comú per demanar gràcies per les collites, era una festa agrícola i, per tant, creiem que això podia ser l'antecedent del que coneixem com a 3 toms avui en dia. Sabem que la festa de Sant Antoni Abat es commemora aquí a Sant Andreu molt abans de la fundació de la Societat. La Societat per la Festa de Sant Antoni Abat de Sant Andreu de Palomar, pels que no la coneixeu, és la societat una mica que aglutina totes les persones i l'organització de la festa aquí a Sant Andreu. Aquesta societat, es va fundar el 1924 i, per tant, l'any que ve serà el nostre centenari. Fins als anys 70, la festa era organitzada únicament amb carros i cavalls d'aquí de Sant Andreu i es celebrava el mateix dia del Sant, que era el 17 de gener. A partir dels anys 70 es va canviar de data pel diumenge anterior al 17 de gener, que és com es fa avui en dia. Per tant, com us deia, la festa aquí a Sant Andreu es podria dir que oficialment es celebra des de 1924, però molt abans ja es celebrava aquesta festa, l'únic que no tenim la data exacta amb la qual es va començar a fer. Llavors, és interessant saber que a partir dels 70
es va començar a celebrar el diumenge anterior a Sant Antoni Abat i diguéssim que es va començar a col·laborar amb els Tres Tombs de Sants i de Badalona per fer una festa una mica més completa. Penseu que abans només calien cavalls i carros de Sant Andreu per omplir la festa. Com Sant Andreu era un municipi agrícola i tenia molta tradició agrícola fins no fa tants anys, doncs amb aquests cavalls i aquests carros d'aquí ja en teníem prou. Però és això, a partir dels anys 70 es va començar a col·laborar amb altres entitats, com hem dit, de Sants i Badalona, i a partir dels anys 80 es va recuperar a molts altres pobles de Catalunya. I a partir d'aleshores es van començar a repartir els esforços, a coordinar-se entre ells per tal d'organitzar unes festes realment completes. Els únics anys que s'ha deixat de celebrar aquesta festa van ser a causa de la Guerra Civil, és a dir, el 1937 al 1939 i el 2021 a causa de la pandèmia. Per tant, diguéssim que religiosament s'ha celebrat la festa aquí a Sant Andreu des de 1924, només amb aquestes poques dates que no es va fer. En aquesta ocasió, per exemple, ha participat carros i carruatges d'arreu de Catalunya. Ha participat, per exemple, de Vilanova i la Geltrú, però l'any passat, per exemple, van venir fins i tot de València, és a dir, que hi ha una coordinació molt important per tal de celebrar els Tres Tombs. Per continuar una mica l'explicació, us volíem explicar que en Fontanet som la seu de la Societat per la Festa de Sant Antoni Abat. Diguéssim que des d'aquí gestionem el que són els Tres Tombs i es reuneix la societat per decidir els aspectes més importants. A més, guardem els carros, que alguns d'ells, els més importants, els tenim a Can Fontanet, i per aquell dia també entren els cavalls, es preparen aquí, etc. Però la nostra feina més important durant l'any és difondre el patrimoni material, és a dir, els carros, els guarniments, tot el material que tenim, però també el patrimoni immaterial. Amb això volem dir que una festa no deixa de ser un patrimoni immaterial perquè no és físic, és a dir, si no surten aquelles persones aquell dia concret a fer aquesta activitat, no existeix la festa. Aleshores, és molt important aquesta tasca que volem seguir fent, de tenir un espai físic per tal que aquesta festa no mori i de poder tenir una seu on explicar a tothom que vulgui la història de la festa, el patrimoni que tenim, etc. I fem aquesta feina de difusió i a més fem una programació cultural diversa. Esperem que us hagi servit aquesta explicació sobre els Tres Tombs. Si necessiteu qualsevol cosa ja sabeu on som. Moltes gràcies. Bé, companys i companyes i companyís, A fer la viu-viu! Això és Can Pixa,